Són nens d'entre 8 i 12 anys que estudien a l'escola Collasso i Gil, al barri del Raval. Assisteixen a les classes d'urdú que es fan al mateix centre, una iniciativa que ha posat en marxa el districte de Ciutat Vella a petició d'algunes famílies. Se'ns expressa la necessitat de que els seus fills i filles puguin aprendre el seu idioma matern, que es veu que no es trobava oferta en relació a molts dels seus idiomes d'origen. Les classes es fan els dilluns i dimecres fora de l'horari escolar. La singularitat del projecte és vincular l'aprenentatge de la llengua a l'escola, perquè així, mentre els més petits aprenen urdú, les mares aprenen català. A les classes s'hi treballen frases simples per ajudar-les a comunicar-se. En aquest cas, quina és la necessitat de la família nouvinguda que està vinculada a l'escola? Doncs poder-se comunicar, tant amb els mestres, poder-se comunicar amb les altres mares, amb els altres pares, amb les altres famílies. Donada la bona resposta d'aquesta iniciativa, el districte de Ciutat Vella no descarta en un futur ampliar aquesta experiència a altres centres escolars i altres llengües com el tagal o l'àrab.